Hola, hola! Soc l'Albert i he vingut a parlar del pas del temps. Benvingudes de nou a Parlem de Jocs. L'altre dia estava jugant al Cyberpunk 2077 i se'm va acudir anar en el menú de la Switch 2 on veus tota la teva llista de jocs. I vaig veure que estava exageradament amunt a la llista, que ja s'havia colat en el top 10. I llavors vaig pensar, ostres, si ja hi ha jocs de la Switch 2 que estan entrant en el teu top 10 de jocs més jugats, més val que t'espavilis a fer el vídeo sobre els jocs més jugats de la Switch 1, ja que si no se't barrejarà molt la cosa i començarà a ser difícil de veure-ho. A mi sempre m'han agradat bastant els números i les estadístiques, i una de les cosetes de les que em queixava de la Switch 1 i que no han arreglat a la Switch 2 és les estadístiques que Nintendo ens mostra sobre les nostres hores de joc. Així que, més o menys, intentaré explicar-vos quins són els jocs als que més o menys he jugat, però en alguns casos, sempre que no siguin JRPGs que t'indiquen el nombre d'hores als que has jugat en un joc, aquest número serà el que ens indica la consola, i no hi ha una precisió apabullant, que diguem. Fer un top 10 de jocs és algo bastant subjectiu, i l'opinió va canviant al llarg del temps, almenys la meva, ja que quan penso en jocs de grans sagues, sempre va canviant quin és el meu preferit o quin m'agrada més o em ve més de gust en funció del temps. Així que m'agrada portar-vos aquest top 10 d'hores que he dedicat en els jocs de Nintendo Switch, ja que és una dada objectiva, és una realitat i és el que hi ha. Per fer-ho una mica més entretingut, agafaré els jocs en un ordre aleatori, és a dir, no aniré de més jugat a menys ni a l'inversa. Us explicaré una miqueta de què va el joc o què n'opino del joc, el que em vingui de gust dir-vos, i a més us diré si ara mateix em vindria de gust rejugar aquest joc, ja que el fet d'haver-hi dedicat moltes hores pot ser que sigui un joc que m'ha agradat molt, però alhora pot influir en si jo el rejugaria o no. I aviam quines són les meves sensacions respecte a cada títol. Comencem, doncs. El primer joc de la llista és el Shin Megami Tensei V. És un joc del qual en vaig fer ressenya en el canal, i per mi va ser tot un descobriment del que són els JRPG d'Atlus. És el primer JRPG d'Atlus al que vaig jugar i em va agradar moltíssim. Els seus combats són bastant rotllo Pokémon, on tu combats monstres i pots aconseguir que lluitin al teu costat. En aquest cas, en vez de tirar-los boletes i capturar-los, el que fas és convèncer-los de que vinguin a lluitar amb tu. I la veritat és que el sistema de combats el trobo bastant refinat i bastant madur. Són uns combats per torns on la dificultat és real, no es tracta de combats per torns per pitjar botons i entretenir-te, i on pots morir sovint. Però crec que són combats, molt ben aconseguits i que vaig gaudir moltíssim. Clarament, aquest tipus de combats són la raó per la qual vaig dedicar-hi tantes hores en aquest joc. El que no em va agradar tant d'aquest joc, en canvi, va ser l'argument. Crec que és un argument que em va semblar bastant planer, on el que passava era bastant simple i que, a més els personatges tenien un carisma absolutament zero. El que sí que he de comentar és que jo vaig jugar al Shin Megami Tensei V en el seu llançament original, mentre que ara hi ha la versió renovada o millorada, la versió Vengeance, que tinc entès que millora una miqueta aquest factor argumental. Un altre detallet que em va agradar bastant d'aquest joc és el seu món. El món de Shin Megami Tensei V és un món postapocalíptic, on tot està destruït i que tu pots explorar lliurement i sense que hi hagi gaires entrebancs. El joc no es fica entremig del que tu vulguis fer i et deixa fer. En tot moment pots anar explorant, fent la teva i fent combats, que és el que al cap i a la fi vol fer la majoria de la gent que jugui en aquest joc. Shin Megami Tensei V queda el 8è joc al que més he jugat a la Nintendo Switch i vaig dedicar-hi unes 75 hores. En aquest cas són 75 hores reals, ja que ho puc veure a la partida guardada. I a la pregunta de si tornaria a jugar o no en el joc, crec que sí, que el tornaria a agafar, ja que és un joc que, repeteixo, no es fica entremig del que tu vulguis fer, et deixa fer respecte al teu temps i a més existeix una versió millorada que mai he jugat i a més podria jugar-hi amb un rendiment millor gràcies a la Switch 2, així que serà un sí. I després de Shin Megami Tensei V ens trobem amb el Xenoblade Chronicles 3. Clarament es tracta del Xenoblade que més he gaudit de la Switch, i a més, ja us avanço que és el que més hores hi he jugat. Xenoblade Chronicles 3, per mi, va ser un gaudi de principi a fi. Crec que els combats són refinadíssims, que a més combinen molt bé totes les mecàniques del Xenoblade 1 i del Xenoblade 2, tant a nivell de jugabilitat en els combats com a nivell argumental, que és una molt bona barreja dels dos mons, que sap tancar les coses. Crec, a més, que la qualitat de producció d'aquest joc és molt bèstia. Les cinemàtiques
els vídeos que hi ha cada 2x3, perquè n'hi ha un munt, estan superben fetes. I sempre m'encantava deixar estar al mando i mirar-me-les una estona. Per això, perquè crec que tècnicament a la Switch 1 era bastant espectacular poder veure un joc d'aquesta manera. I de fet, ara mateix el miraríem i encara es veu superbé. I no n'han tret versió millorada de moment per la Switch 2, potser gràcies al fet de que són superdignes. A nivell argumental, el joc em va encantar. I crec que, a part dels esdeveniments que passen en el joc, a part de la facilitat que té el joc per aconseguir emocionar-te, també hi ha que el grup que conforma el teu equip és un grup molt entranyable i les coses que els hi passen crec que toquen la patata, que t'arriben a l'ànima, o com a mínim així va ser el cas amb mi. I me va encantar estar amb ells, acompanyar-los, i així us ho vaig explicar en la ressenya que vaig fer-ne al canal. Us convido a veure aquest vídeo també que vaig fer, perquè crec que dels meus vídeos vells és dels que més m'agraden. El Xenoblade Chronicles 3 està en 4a posició en el rànquing de jocs més jugats per mi, amb 110 hores. I clarament el tornaria a jugar. El tornaria a jugar perquè és un joc que respecta bastant el teu temps, et permet passar les cinemàtiques si vols i et permet passar les converses ràpidament, així que si volguessis et podries dedicar només en els combats, que són superguais i em van encantar. Però és que a més jo crec que em tornaria a mamar totes les cinemàtiques, ja que em van agradar moltíssim. I d'un dels millors JRPGs de la Switch passem a un dels pitjors. Aquí tenim el Pokémon Espasa, que sí, està dintre d'aquesta llista perquè realment hi vaig jugar bastantes hores. És un joc que per mi va representar el retorn a Pokémon, ja que quan el vaig comprar feia moltíssim que no hi jugava des de Nintendo DS. I bé, és un joc que crec que no va ser gaire atrevit, va ser bastant criticat per al seu aspecte tècnic i després vam veure que potser no l'havíem de criticar tant perquè tot el que va venir després va ser encara més patètic. I crec que més o menys a nivell de mecàniques respectava bastant el teu temps i millorava respecte a altres jocs, però sense innovar, ja que els jocs que van innovar van ser els posteriors. Si m'ho demaneu a mi, el millor Pokémon, sense cap mena de dubte, que ha sortit per la Switch és el Pokémon Legends Arceus, ja que em va encantar moltíssim. Però avui estem siguent objectius i estem parlant de les hores a les que he jugat a cada joc, i en aquí en vaig jugar moltes més que en el Pokémon Legends Arceus, i per això està en aquesta llista. El Pokémon Espasa ocupa el lloc número 9 en els meus 10 jocs més jugats de la Switch, amb 74 hores. 74 hores també reals, perquè el Pokémon ens indica quantes hores hem jugat a la partida guardada. I a la pregunta de si tornaria a jugar al Pokémon Espasa, la resposta és no. Si volgués jugar un Pokémon que fos més tradicional, agafaria la Nintendo DS, que crec que és on hi ha els millors Pokémon. I si volgués jugar un Pokémon que fos una mica més innovador i més divertit, clarament repetiria el Legends Arceus, però no tornaria a jugar al Pokémon Espasa i ni de conya invertiria aquest munt d'hores. Deveu estar pensant que només jugo a JRPGs, i tot i que no estaríeu mal encaminats, el cas és que són jocs que solen acumular moltes hores, però també jugo a altres gèneres. Ara tenim aquí el Borderlands 2, i us dic el Borderlands 2 perquè, tot i que ens trobem amb un pack que inclou l'1, el 2 i la preqüela, el que ocupa aquesta llista i em surt en el top 10 és només el Borderlands 2. És un joc que em vaig comprar pràcticament per atzar, de quan a la Switch 1 compraves primer un joc i després miraves de què anava. El cas és que vaig invertir un bon grapat d'hores en el Borderlands 1 i després un bon grapat multiplicat per 2 d'hores en el Borderlands 2. Què va representar per mi el Borderlands? Doncs vaig tornar una mica com a retrobar-me amb els shooters, ja que feia molts anys que no jugava cap shooter i a més va coincidir i em va superenganxar el fet de que és un joc inspirat en el Diablo 2. Tal com funciona l'arbre d'habilitats de com millores el teu personatge en el Borderlands és idèntic en el Diablo 2. I és una mecànica bastant addictiva, que senzillament és que a mesura que puges de nivells vas adquirint habilitats cada vegada més totxes i vas fent que el teu personatge sigui millor i, és una cosa agradable. A més, el joc compta amb un estil artístic bastant desenfadat i un sentit de l'humor bastant bèstia. I em va agradar, sobretot, el DLC, que és un joc de rol on veus que els personatges principals del joc hi estan jugant, sents com parlen ells, però tu en el joc de rol, és una partida portada amb molt d'humor i ambientada en un món medieval, quan tu estàs anant amb armes de foc. Molt guai. El Borderlands 2, sense el Borderlands 1, ocupa el lloc número 7 a la llista amb 80 hores de joc.
I a la pregunta de si tornaria a jugar, la resposta clara és sí. I tornaria a jugar sobretot en el mode cooperatiu, que el trobo divertidíssim, i a més no em faria res rejugar, com us he dit abans, el DLC, que el vaig trobar molt i molt divertit. I després dels shooters amb sentit de l'humor, passem a la millor aventura que hi ha per la Switch 1. Clarament és molt difícil ser el Zelda Tears of the Kingdom, ja que haver de ser el successor del millor joc de l'última dècada ha de ser molt complicat. A més, és un joc que va ser anunciat potser amb una mica massa d'antelació i va ser com molt esperat. Clarament és el joc que jo més recordo haver esperat al llarg de la meva vida. I crec que va saber fer molt i molt bé la seva feina. És un joc que va aconseguir expandir el Breath of the Wild en tots els sentits i que crec que la creativitat que l'acompanya, a part de que és màgia negra, que tècnicament aquest joc s'aguanti i no faci explotar la Switch, és art, és un miracle. I m'ho vaig passar molt i molt bé jugant en aquest joc. A més, a part de la diversió que hi ha en totes les seves mecàniques i de lo gran que és el joc i que és un pou d'hores i que no pares de sorprendre't i de retrobar noves coses, hi ha el detallet argumental de que aconseguissin tancar tan bé l'argument en aquest joc. Els Zelda mai es caracteritzen per ser un joc que argumentalment estiguin ben pensats. I en aquest cas sí que van saber tancar tant aquest joc com la saga, ja que engloba una mica també els fets del Breath of the Wild, o potser, si depèn de com ho interpretem, la saga sencera. Però, en tot cas, jo em vaig treure el barret davant d'aquest joc amb els fets que hi passaven, amb com hi passaven i amb com em divertia jo jugant-hi. Dit això, aquest joc està a la tercera posició en el meu top 10 de jocs més jugats a la Nintendo Switch, amb 135 hores. I a la pregunta de si tornaria a jugar, la resposta ara mateix és que no. Ara mateix tinc unes sensacions en què tinc molt bons records d'aquest joc, però no tinc ganes de jugar-hi. És un joc que t'ofereix tanta llibertat, que ets tant com un déu, que crec que al rejugar-lo, depèn de quina mecànica que al llarg del joc has anat aprenent a dominar més i més, seria ja com fer trampes absolutes. Sobretot la mecànica de fer recular els objectes en el temps i de que tu puguis llançar objectes faria que realment hi hagi molts exploits que aconsegueixis com quasi que perdi la gràcia el joc. És un joc brutal i, evidentment, que algun dia el tornaré a jugar, però ara mateix la sensació que tinc és que no és un joc que em vingui de gust tornar a agafar. A continuació us porto el Final Fantasy XII de Zodiac Age. Novament, un joc que et compres perquè està tiradíssim de preu i que ni tan sols saps si t'agradarà. La veritat és que és un joc que vaig tenir l'original a la Play 2, que hi vaig jugar 5 horetes i que el vaig deixar estar. No em va agradar. Però, en canvi, a la Switch el vaig pillar a una oferta d'aquestes que compres sense pensar i vaig decidir provar-lo de nou. Suposo que sigui la versió de Zodiac Age, on hi ha moltíssimes millores de qualitat de vida i que fan que el joc sigui més amigable, em va ajudar bastant. Però la veritat és que em va encantar aquest joc quan el vaig jugar. Crec que és un joc molt i molt avançat en el seu temps. Argumentalment era molt més madur que qualsevol altre Final Fantasy que haguéssim tingut abans, tant en els esdeveniments com en les característiques dels personatges com en l'aspecte d'aquests personatges mateixos. També em va encantar que aquest joc transcorri a Ivalice, ja que jo havia jugat moltíssim en el Final Fantasy Tactics de la Game Boy Advance. I una cosa en la que trobo que va ser avançadíssim en el seu temps és en el sistema de combats. Les automatitzacions, que s'anomenen gambits en aquest joc, estan molt ben pensades i crec que en el seu moment va avançar-se moltíssim, que la gent no ho va saber entendre o no va voler entrar en aquest sistema de combats que avui dia tenim potser bastant més normalitzat gràcies als Xenoblade Chronicles. El Final Fantasy XII és el joc al que menys he jugat d'aquesta llista i he jugat 66 hores, està en 10ª posició. I a la pregunta de si tornaria a jugar-hi, la resposta és que sí. És un joc que argumentalment el vaig trobar molt madur i que no em faria res reviure una altra vegada aquesta història i gaudir del seu sistema de combat, que trobo que està molt i molt ben parit. Més JRPGs que no pari la festa, i aquí tenim el Persona 5 Royal. Quina meravella de port! Tècnicament és un joc que crec que es va aconseguir que anés a la perfecció a la Nintendo Switch i va ser la meva segona experiència jugant a jocs d'Atlus. Vaig trobar-me amb un sistema de combats bastant similar a Shin Megami Tensei V, però bastant millorat.
crec que els combats del Persona 5 són els combats per torns, amb torn absolut, sense que hi hagi temps entremig i que no vulguin innovar massa, que més m'han agradat en els últims anys. Crec que estan super ben aconseguits, que són molt divertits, que hi ha molt de carisma, que l'interface gràfica és brutal i en general crec que és un joc on és molt i molt agraït gaudir-lo i estar amb els seus personatges. Els protagonistes del Persona 5 són super carismàtics i la història, tot el que passa en general, està bastant més ben aconseguit que en el Shin Megami Tensei 5. En aquest cas ens trobem una història de veritat, que és interessant, que veus com van evolucionar els personatges i que t'interessa el que els hi passa. Tot i això, en alguns aspectes em va agradar més el Shin Megami Tensei 5. Crec que aquí hi ha massa diferència entre quan estàs per al món en general i quan estàs recorrent les masmorres. Les masmorres són massa estil passadís i el món obert que hi havia en el Shin Megami Tensei 5 em va agradar més. A part d'això, també crec que el factor social del Persona 5 no és per tothom. No tothom està disposat a estar tantes hores amb els personatges i tot i que són personatges amb un carisma brutal i que hi estàs a gust, quan ho recapitulo, són moltíssimes hores de joc artificialment alimentades per estar pitjant-la mentre veus unes converses amb bastant poc esforç per part dels desenvolupadors. Tot i això, és un joc boníssim, és un joc que recomanaria a tothom i que m'ha encantat moltíssim jugar-lo. El Persona 5 Royal ocupa la 5ª posició en el meu rànquing de jocs més jugats de la Nintendo Switch amb 105 hores. I si em pregunteu si el tornaria a jugar, la resposta és no. No dubtaria en jugar qualsevol persona que no hagi jugat, però a causa del seu factor social, crec que és una inversió d'hores que repetir-la no em surt a compte. Jo crec que preferiria un Persona nou, però que no voldria rejugar un Persona al que ja he jugat a causa d'aquest factor social, tot i que consideri que els seus combats són absolutament els millors. Evidentment, quan estem parlant de jocs que són un pou d'hores, aquí tenim l'Animal Crossing New Horizons. Com podeu veure, aquesta caixa és falsa. I la raó és perquè és l'únic joc d'aquesta llista que no tinc en format físic real, sinó que el vaig comprar en digital. Per què vaig comprar l'Animal Crossing en digital? La raó és ben senzilla. Com tothom recorda, va sortir al mig de la pandèmia i en aquell moment, doncs bé, no estava gaire ben vist potser això de fer venir un transportista a casa que et portés un joc. En tot cas, la meva decisió va ser comprar-lo en digital, que a més em permetia jugar-hi des del minut 0 i jo me'n moria de ganes d'agafar-lo. Animal Crossing és un simulador social on tot és amor cap al personatge i on l'objectiu del joc és senzillament fer la teva vida mentre vius el capitalisme feliç. La meva història personal amb l'Animal Crossing va començar a la GameCube. L'Animal Crossing de GameCube em va encantar i va ser un pou d'hores per mi i vaig jugar moltíssim. I el següent, el que vaig jugar, va ser el de Nintendo DS, que també hi vaig jugar moltíssim. El de Wii ni el vaig tocar, i el de 3DS tampoc, perquè jo no vaig tenir una 3DS en el seu moment. Així que estava amb molt de hype per aquest joc quan estava a punt de sortir i realment em va encantar. Crec que el joc és pràcticament perfecte per la plataforma a la que està, per la Nintendo Switch. Crec que no hi ha gaire res més que se li pugui demanar. Aquí ara algú de l'Animal Crossing que sigui expert em dirà que hi ha 1000 coses que hi ha en l'Animal Crossing anterior que no trobem en aquest. M'és igual. A mi les vibres del joc, l'energia que t'ha de transmetre, la sap transmetre i crec que m'ha fet sentir molt bé. Com podeu suposar, l'Animal Crossing és el joc que ocupa la primera posició en el meu rànquing de jocs més jugats per la Nintendo Switch, concretament amb 210 hores. En aquest cas és una estimació, ja que el joc no et dona les hores en concret, però a més us diré que són només les meves hores, ja que la meva parella hi ha jugat més de 300 hores, així que en conjunt en sumaríem unes 500. A més, a la pregunta de si tornaria a jugar, la resposta claríssima és que sí, sempre. Això sí, amb un matís molt important. El que no faria mai és un poble nou. Jo agafo una estima en els personatges de l'Animal Crossing. Aquí tenim en Fibrilio, que el vaig comprar a Japó, perquè va ser el nostre primer villager a la nostra illa i el vam trobar a Japó i no vam dubtar en agafar-lo i que ens acompanyés a casa. I tinc una fidelitat en els meus villagers i en la meva illa que jo mai faria una illa nova. Sempre a favor de tornar a obrir l'Animal Crossing, de passar-hi una bona estona i sempre a favor de que Nintendo ens en porti un altre.
Em moro de ganes de que surti l'Animal Crossing per la Switch 2 i el compraré de llançament. Així que sí a l'Animal Crossing, no a abandonar la meva illa o a abandonar els meus villagers. I el penúltim joc del que parlarem avui és el Dragon Quest XI. Quina meravella! Es tracta del JRPG clàssic per excel·lència. Aquest joc em va ultra encantar. El vaig jugar després del Breath of the Wild. És el segon joc que vaig introduir a la meva Nintendo Switch i també va ser un pou d'hores. I la veritat és que m'encanta. Quan hi penso, només tinc bons sentiments. I és que per mi Dragon Quest és sempre sentir-te com a casa. És com el cozy JRPG, on només fas que gaudir. Es tracta d'un joc que tot és clàssic, que els combats són molt per torns, són tranquils, no hi ha mecàniques que siguin gaire enrevessades. L'argument és una aventura immensa, els personatges tenen moltíssim carisma, amor etern a la Verónica i en Sylvando, i on, a més, crec que l'estil gràfic, aquest estil de l'Akira Toriyama, fa que et sentis com quan eres petit, com quan gaudies de Bola de Drac o d'Arale. I a mi m'encanten els Dragon Quest, i retornar a Dragon Quest amb aquest joc va ser una meravella. Crec que és el successor espiritual del Dragon Quest VIII, que és l'altre gran Dragon Quest, almenys des del punt de vista d'Occident. Sí que he gaudit moltíssim els Dragon Quest de Nintendo DS en els remakes, que són brutalíssims, però per mi el Dragon Quest VIII i el Dragon Quest XI són una meravella. Aquest joc, que ocupa la 6ª posició en el rànquing amb 82 hores, és un joc que sí, que tornaria a jugar, evidentment, sense dubtar-ho, ja que tornar a reviure les aventures que es viuen en aquest joc seria una meravella, i és un tipus de joc que per mi és el cozy JRPG, com he dit abans, i que m'agradaria jugar-lo en estones mortes, quan no vols que el teu cap pensi. És un joc que funciona sol, que si tu vols pots fer que sigui difícil anant molt a saco, però que si tu prens amb calma és un joc super relaxat, super tranquil, super agradable i molt disfrutant. I per acabar, i com segurament esteu suposant que forma part d'aquesta llista, el Legend of Zelda Breath of the Wild. Quina meravella! Per mi, el millor joc dels últims 10-15 anys, i vaig tenir la gran sort de poder-lo jugar sense haver-ne vist quasi res, sense spoilers i sense saber el que m'esperava. Va ser un descobriment rere l'altre, pell de gallina, un gameplay immillorable, i l'únic però que li podríem posar, potser, és que a nivell argumental, sí, és una mica pobre, no? Però és com el tracte o el trade-off que havíem de tenir a canvi d'aquesta llibertat absoluta i d'aquest món obert. El vaig gaudir moltíssim i crec que és un joc que va marcar una època i que és el que està fent potser la guitza en aquest llançament de la Switch 2, ja que comparar-se amb el Breath of the Wild és una tasca titànica. Què pots fer? Quin joc pots treure que pugui comparar-se en això i que diguis, oh, mira, la Switch 2 ho està fent igual de bé que la Switch 1? Doncs cap, evidentment, perquè és un joc immillorable que en el seu moment, en el que va sortir, no va tenir cap mena de rival i no podia ser millor joc. No podia ser millor joc i la mostra és que encara avui dia se'n parla. Com podeu suposar, perquè aquest és l'últim joc, la seva posició a la llista és el número 2 i en concret hi he dedicat 170 hores. A la pregunta de si tornaria a jugar, la resposta és clarament un sí, cosa que podeu saber a més els que em teniu afegits a la Switch, ja que aquests dies hi he estat jugant a la Switch 2, revivint-lo, és pura nostàlgia. I respecte al Tears of the Kingdom, el que per mi el fa més rejugable és precisament que les seves mecàniques, tot i també ser bastant obertes i estar molt ben pensades, no són tan obertes, no et donen tantes possibilitats i fa que potser hagis de pensar cada puzzle una altra vegada i no que facis absolutament el que et dona la gana, com en el cas del seu successor. Així que és un joc que es deixa gaudir moltíssim també i que quina enveja qui encara no l'hagi jugat mai i que el pugui jugar sense saber-ne res. Doncs ja ho tindríem. Només en aquesta muntanyeta de jocs que teniu en pantalla hi he dedicat més de 1.000 hores de joc. Com a dada addicional, comentar-vos que, a més, excloent aquesta llista, tinc com a mínim 12 jocs que hi he invertit més de 40 hores. I dic com a mínim, ja que la llista de jocs, com que Nintendo no dona gaires dades, has de buscar un joc i executar-lo, perquè et pugi a la llista i puguis veure quantes hores hi has dedicat. I jo tinc molts de jocs en físic, em feia mandra, i he buscat un joc en digital per mirar-ho. I aquest és la Robot Named Fight, i a partir del punt on era aquest joc,
n'hi ha 12 cap a dalt, que són com a mínim amb 40 hores. Menció especial en els dos Xenoblade Chronicles, el Xenoblade Chronicles Definitive Edition i el Xenoblade Chronicles 2, als quals els he dedicat també un porró d'hores i serien els jocs 11 i 12, que van just darrere de la llista i que no han pogut ser aquí avui. Doncs ja ho veieu, top 10 dels jocs als que més he jugat a la Nintendo Switch. És un top 10 completament objectiu, on jo no he escollit els jocs, ja ho veieu. El Pokémon Espasa, quan l'he vist aquí, per mi és com quan trobes una foto de quan eres adolescent i portes un outfit que clarament crida anys 2000. Com sempre, si us ha agradat el vídeo, us convido a fer un like gegant, a deixar un comentari molt ben parit aquí sota i, sobretot, si no esteu subscrites, subscriviu-vos a Parlem de Jocs, ja que aquí és on parlarem de Nintendo en català. Apa, siau!